Hola, com esteu? Estic aquí per parlar de l'energia. L'energia i perquè sapigueu com d'important és l'energia per la nostra vida i la societat. L'energia és un concepte, una propietat física, que és de naturalesa profundament abstracta, amb la qual no és fàcil explicar què és l'energia. Jo us diré que l'energia es manifesta fonamentalment o com a moviment, que és el que anomenem energia cinètica, o com a configuració d'un sistema, que és el que diem energia potencial. Energia cinètica és clarament tot allò que es belluga, inclús els àtoms i les molècules dintre d'un gas, que és el que coneixem com calor. I l'energia potencial és una propietat d'un sistema que manté les coses amb una certa interacció. Per exemple, l'energia que fa que el nucli dels àtoms estigui lligat o que una poma no caigui d'un arbre. Dit això, l'energia té una propietat fantàstica i és que hem descobert que es conserva. No importa què passa dintre del sistema, l'energia es conserva. El Premi Nobel Richard Feynman, de física, explicava aquest descobriment de la conservació d'energia com si, amb l'analogia de si estem mirant una partida d'escacs, imagineu que estem mirant una partida d'escacs ràpida, i no sabem jugar a escacs, simplement veiem que es belluguen les peces i allò té com molta intensitat, però sabem què està passant. Però ens n'adonem d'una cosa, i és que els alfils, d'una banda i l'altra, sempre es belluguen per caselles que tenen el mateix color, és a dir, un alfil negre que estigui en una casella negra sempre es belluga per caselles negres i així passa amb els 4 alfils que hi ha al taulell. Això és una mica el que ens ha passat amb l'energia, que hem observat la natura i ens hem adonat que hi ha una magnitud que es pot calcular i que es conserva de forma absoluta, precisa, universal. És una llei universal. Dit això, anem a concretar de què parlem quan parlem d'energia. La unitat que es fa servir per mesurar l'energia al sistema internacional és el joule. Què és un joule? Un joule, perquè us feu una idea, és aquesta poma que dèiem que era el pomer, doncs més o menys l'energia gravitatòria que té la poma al pomer és un joule. Si voleu una mica més concreció, el meu cos, el cos d'un humà, en promig gasta uns 100 joules cada segon. És a dir, un segon meu parlant, 100 joules, 100 joules, 100 joules. I així, durant tot el dia acabem gastant aproximadament uns 8 milions de joules al dia, un humà normal, si no fa molta activitat ni pensa molt, diguéssim, però de forma, en promig gastem uns 8,5 milions de joules al dia. Això és com ho aconseguim, aquesta energia? Doncs fonamentalment menjant. Si he portat un paquet d'espaguetis, això és l'energia continguda en aquest paquet d'espaguetis és aproximadament 8 milions de joules i és equivalent al que necessita el meu cos per mantenir-se durant un dia. Si continuem amb analogies, què passa? És que els humans no només mantenim el nostre cos, també fem coses. Caminem, anem al cine, al teatre, comprem coses, fabriquem coses i, per tant, gastem molta més energia de la que necessitem pròpiament per mantenir el nostre cos. Un català, en promig, gasta unes 43 vegades més energia fent coses que el que necessita per viure, diguéssim, el seu cos, a nivell biològic. Això què vol dir? Doncs que en total a Catalunya gastem un 45% de l'energia en transport, transportar coses, objectes, mercaderies, el que sigui. Un 25% la gastem en fabricar-les, és a dir, s'han de fer coses, i això vol dir que hi ha una indústria que gasta energia. Després hi ha un 15% que el gastem a casa, és a dir, ús domèstic, l'aigua calenta, la calefacció, la tele, els mòbils, tot això gasta energia. I després hi ha un altre 15% pels hospitals, serveis, una mica que funcioni la societat. I així és com es distribueix el consum d'energia aquí a Catalunya. Això vol dir que, en promig, si al dia gastem un paquet de pasta per mantenir el nostre cos, durant un any són com 180 quilograms de pasta que necessitem per mantenir el nostre cos durant un any. Si fem l'equivalència amb tota la resta d'energia que gastem per fer coses, són unes 3 tones de petroli. O sigui, imagineu-vos, 3 tones de petroli contra 180 quilos de pasta. Això és una mica la proporció entre el que gastem per viure i el que gastem per fer activitat més enllà de la nostra pròpia biologia. Llavors, com generem aquesta energia extra? Perquè és molta l'energia, no? Doncs la generem de diverses formes. Aproximadament el 45% d'aquesta energia prové del petroli, gran part per fer transport, avions, camions, etc. Després tenim un 25% que el trobem de l'energia que prové del gas natural, per escalfar cases,
En general, el fem servir un 25% del gas natural. Després tenim un altre 25% d'energia nuclear, que és aquesta, està extreta, aquesta energia potencial que us deia abans que lliga el nucli d'un àtom, els protons i neutrons estan allà lligats, doncs aquesta energia la fem servir i és un 25% de la que fem servir per viure i fer coses a la societat catalana. I després hi ha un 5% d'energies renovables com la hidroelèctrica o la eòlica, fonamentalment aquí al país. Llavors, dit això, teniu una idea molt clara de que com gestionem l'energia, com la generem, com l'emmagatzem, com la gastem, quin consum fem, és molt important i serà un dels grans reptes de la societat, no només aquí a Catalunya, a tot el món, i en funció de si ho fem d'una forma o d'una altra, el món serà d'una forma o d'una altra. Per tant, simplement que ho tingueu en compte, que l'energia serà un dels elements més importants per al futur de la nostra societat.